still annoying. I know the words. Gran, eres tan gran. Dius a la cara sense botiges les veritats. Bé, el Feixoc és el festival de Cloenda, de la gira de música d'Escola Valenciana, que és un festival que es va crear l'any 2006, que pretenia donar promoció i difusió als grups valencians. L'evolució ha sigut molt positiva. Des del primer any, que va ser només que un dia de festival, hem passat ja als últims anys de 3 dies, amb una afluència de públic molt interessant, molt important, d'entre 6.000 i 8.000 persones. A banda del permetre que la gent que ve a visitar ens conegui, pues evidentment és un revulsiu econòmic. També és veritat que el poble ha acceptat molt bé el festival, que encara que tripliquem o quadripliquem la població durant aquests 3 dies, que els assistents que venen són gent molt educada, molt respectuosa, que sincronitza molt bé la gent del poble. Nosaltres tenim un propòsit molt modest, però alhora molt ambiciós, que és no tindre pèrdues, perquè és un festival que no té cap ajuda de cap administració. Aleshores, si això ho tenim aconseguit, estem ja feliços. Naturalment, el que també ens agrada és que la valoració que fa la gent és que enguany el cartell és un cartell molt divers, de grups capdavanters, de grups que comencen, de música folk, de música pop, de música de tot una mica. I avui, per exemple, comptarem amb l'actuació de Xavi Castillo, que ja serà l'apoteosi, i a la nit pues, votarem així fins a les 7 o les 8 del matí, fins que el cos aguante. Sí, perquè el bolso de Rita té complementos. On està? Mira, mira.